Llavors això seria presentar l'acte a les 11, oi? El dia 19 d'octubre, a veure un segon... Perfecte, no tinc res. Doncs, fantàstic. O sigui, serien 10 minuts de monòleg el dia dissabte 19 d'octubre. A quina hora seria? A les 8. Perfecte. Perfecte, doncs sí, m'apunto. Tinc disponibles el dissabte 5, el 12, el 26, el 19. 19 de novembre no tinc res, perfecte, doncs m'apunto. Novembre. No, d'octubre. D'octubre. I això quin dia? 19 d'octubre. 19 d'octubre. El 19. Dissabte 19. Perfecte. Sí. El Bruc. Castellbisbal. Andorra la Vella. Les Borges Blanques. Collbató. A Girona. Palafrugell. Ah, que bonic. Ai, la Marta. Hola, amigues, em caso. Oh! Reserveu-vos el dia...